L'historiador, l'escriptor Manel Arcos i Martínez torna a la comarca aquests dies, en concret per a presentar un nou llibre. El coneixíem per el seu bandolerisme al comtat, però ara ens parla d'un robatori, el robatori de Benimassot. Manel, benvingut, què tal? Hola, bon dia. Enhorabona per aquest nou treball que aborda un robatori de Benimassot i del qual parlarà aquests dies a la comarca, no? Després de l'èxit del bandolerisme, ara n'hi ha nous episodis històrics que són d'interès, no? Evidentment. Esta és l'última meua aportació al que és l'estudi, l'anàlisi del fenomen social del bandolerisme valencià que es va manifestar en el segle XIX. Este és el meu nou llibre, després d'haver publicat La senda dels lladres en l'any 2009, El tio Joan de la Marina en l'any 2010, Acabar en Concamot en l'any 2011, Els guerrillers de la Marina i Quan els trabucs refilaven en l'any 2012, i ara, com el dic, li ha tocat el torn a este episodi, diríem, clàssic, diríem, el robatori més important que van protagonitzar els roders al llarg del segle XIX. Què són estos fets que recrea la seva investigació, Manel Arcos? El llibre, fa 2 anys, jo vaig fer una xerrada a la plaça Major de Benimassot, ara farà 2 anys, perquè també va ser a l'agost del 2011. Jo em vaig comprometre a que tornaria al poble, a la comarca, amb el treball publicat. I mira, ara ha passat 2 anys i el llibre ja està ahí, el presentem el dia 13, el dimarts, i ja et dic, el tema és que el robatori de Benimassot estava latent en el que és la vessant popular, estava ahí manifest, es transmetia de forma oral, de generació en generació, i havia fins a l'extrem d'haver adquirit un caire de llegenda i mite. S'havia dissipat en el temps fins i tot el nom dels autors, el nom de les víctimes i la data, el marc històric en què es va produir el robatori. I ara, després d'una intensa però gratificant investigació, hem col·locat totes les peces a la seva casella. Hem pogut esbrinar que el robatori va ocórrer l'últim diumenge de febrer de 1874, quan a Madrid estava debatent-se al Congrés dels Diputats la investidura del nou president de la República. Precisament un valencià en aquests moments anava a ser investit quan un escamot de militars comandat per el general Pavia pegava un cop d'estat i posava el general Serrano com a president de la República. En aquest marc històric és quan es produís el robatori de Benimassot allí al poble. I, bueno, els fets documentats s'acosten, s'aproximen a allò que s'havia transmès de generació en generació. O sigui que una quadrilla de roders, ara hem sabut que eren de la Marina, tant de la Marina Baixa com de la Marina Alta, es plantaven, com he dit adés, un matí de febrer de l'any 1874 al poble de Benimassot per a robar els més rics del poble mentre assistien a la missa del matí. Tot ocorria a les 6 del matí, quan els, diríem, feligresos estaven dins de la parròquia. La quadrilla, composta per 34 roders, diríem que tancaven el poble, el deixaven, diríem, assetjat, mentre el cap de la quadrilla entrava dins de la parròquia en un paper que portava dins de la butxaca amb el nom de totes les víctimes. Les víctimes eren 9, diguem-ne els 9 veïns més rics de Benimassot, entre ells
el senyoret Bru Ferrandis. Imaginem que és un fet que encara millor es conserva a la ment d'algunes persones, evidentment les més majors, no? Més majors majors i joves, o sigui, els majors ho transmeten perquè ho han rebut, aquesta informació l'han rebuda de part de generacions anteriors i ja t'he dit, és el que jo deixo ja, diríem, manifest en la introducció. O sigui, que els fets, com no estaven documentats, havien adquirit un caire de llegenda i mite, i que a través dels anys s'havia, diríem, se li havia donat un caire màgic, fantasiós, a estos fets. Ara li toca, diríem, el paper, o sigui, assumir el paper a l'investigador, i l'investigador el que fa és contraposar la realitat al mite, el mite a la realitat. A hores d'ara encara recorda la gent, des de diferents òptiques, el robatori de Benimassot. No només la gent de Benimassot i del comtat, o de l'Alcollat, també de la Marina. Evidentment que en la Marina es conten els fets des de l'òptica que provenen d'allí, de les terres de la Marina, els assaltadors, i a Benimassot recorden els fets des de l'òptica de les víctimes, no? La gent recorda que com van passar els fets, etc. Hem localitzat 3 de les cases dels veïns acomodats, dels veïns que van ser atracats. Una està situada en la mateixa plaça Major, on vivia el tio Pep de la plaça, precisament. Hem localitzat la casa del senyoret, tot això hi és en fotos, en el llibre, i també la de Frau, la casa de Frau, que també era un dels més rics del poble. Eren 9 assaltats, 3 de les 9 cases encara estan en peu i diríem que les hem localitzades. Això per un costat. Hem pogut també identificar a bona part dels implicats en el robatori, hem pogut també, diríem, narrar, relatar la seqüència del robatori des que arriben fins que es comet l'acció dins de la parròquia, els moments tensos que es produeixen en el poble i també la fugida dels roders cap a la Marina per el barranc de Malafí, que naix en terme de Tollos. I també comentem el fet de que l'hipotètic fet, que no queda clar, perquè això és un comentari que ha construït la llegenda popular, que Roders s'havien repartit les dobletes d'or en el Cantal del Lladre, que és una pedra que està a la vora del barranc de Malafí, en terme de Tollos, però que no queda clar que es van repartir els diners allí, perquè després baixes a la Marina i en la Marina diuen tenen una altra versió. I aleshores nosaltres el que fem és contraposar aquestes versions que han quedat, diríem, vives en l'àmbit oral, en la part popular de la nostra cultura. Manel Arcos, que tracta de posar una base científica, podem dir-ho d'esta manera, a uns fets que formen part de la llegenda, d'aquesta cultura popular que s'ha transmès de pares a fills. Estarà aquests dies també a la comarca, no només a Benimassot, per a presentar el seu llibre, no? Té una gira per el comtat. Sí, diguem-ne que la gira va començar a Beniarrés, vam fer una xerrada a Beniarrés, organitzada per l'Ateneu Popular Arrels, sí. Allí a la fresca va ser com toca en estiu, fer una xerrada a la fresca, i va ser tot un èxit. Estic molt content perquè la gent del col·lectiu Arrels és una gent que es mobilitza. Dir-te que ahir ja el que vaig fer és parlar en general del vandalisme al comtat, i vaig parlar de molts roders que en el llibre, en aquest marc històric que jo he fet per a situar el robatori de Benimassot, parla dels germans Gonzálvez Calvo de Beniarrés, que eren els zurdos, amics dels germans Seguí de Gallanes, que també, 2 dels quals van protagonitzar l'assalt a la sucursal del Banc d'Espanya a València. Parla del contestar
Vicent Domínguez Moltó, més conegut com el Manco de Calderón, etcètera, etcètera. Tot això ho vaig comentar a Beniarrés, però ara ja, a partir de no res, siga d'este dimarts, dia 13, començarem a presentar i a parlar del robatori de Benimassot. El dia 13 estarem a Benimassot, després a la setmana següent, dilluns 19, estarem a Fageca. Per què a Fageca? Perquè a Fageca hi ha dos germans de Fageca que participen en el robatori de Benimassot. Precisament el primer detingut dels implicats en els fets és el fagequí Cel, el conegut com a Cel, germà de Gepa, que Gepa també participa en el robatori. Després anirem a Tollos, evidentment que estarem a Tollos perquè per Tollos passen quan fugen baixant cara a la Marina per el barranc de Malafí. Contarem el hipotètic fet que es van repartir part del botí o tot el botí en el Cantal del Lladre. Després també estarem a Gaianes, ja crec que el dissabte 24 d'agost, a Gaianes, evidentment que és el bressol de la nissaga dels germans Seguí, 3 germans Seguí, Camil, Josep Ramon i Enric, bandolers mítics, dels més importants que van operar al País Valencià al llarg del segle XIX. Com t'he dit, 2 dels germans Seguí van participar en el diríem, cèlebre assalt al Banc d'Espanya de València. És una oportunitat de tindre de prop a Manel Arcos i conèixer la seva investigació que està desenvolupant també així a la nostra comarca. Manel, moltíssimes gràcies per aquestes explicacions prèvies a la presentació d'aquest nou llibre i enhorabona per la feina que està fent per recuperar aquesta memòria històrica també molt nostra. Manel, i fer-la tan fàcil i tan propera. Manel, moltíssimes gràcies i molta sort en aquest nou llibre. Molt agraït i dir-vos que estic a la vostra disposició quan i com vulgueu.